todos los que compartís esas pequeñas cosas, a todos los que tendéis una mano amiga, RIU, moda solidaria para gente con principios. Joan Massip és d'aquelles persones que transmeten una bondat infinita i el seu, un testimoni de superació contra l'aïllament que provoca una malaltia mental, l'esquizofrènia. Jo vaig néixer a Hospitalet de Llobregat, en un barri que es diu Campí, que es deia, perquè ja no està, era un barri d'escombraires, i ara ja fa temps que el van tirar, i d'allí vaig passar després a Santa Eulàlia, dintre del sector d'Hospitalet de Llobregat. I ara ja fa uns 7 anys vaig vindre aquí a viure a Sant Boi, ja que la meva parella era d'aquí de Sant Boi, i vam vindre aquí. Vam trobar aquí un pis de lloguer i ja porto pràcticament 7 anys aquí a Sant Boi. No anava als metges, no volia, per la vergonya que es donessin compte que feia aquestes coses. Diguem, una continuïtat va ser l'any 89, amb 29 anys, perquè vaig néixer a 60, doncs ja vaig tindre una continuïtat i aquí va ser on ja em van diagnosticar que tenia aquesta patologia amb aquest diagnòstic, en aquest cas. En 7-8 anys jo ja veia que feia coses que a més jo tenia la sensació que ho veia que els altres no em feien. Clar, això em feia dir, és raro, és estrany, aquesta sensació, i clar, què feies? Doncs d'alguna manera intentar amagar-lo, que els també no es donessin compte. Suposo que els altres d'alguna manera sí que es anaven donant compte encara que tu no volgués, perquè algun comentari fet sense ninguna maldat, perquè són nanos i tampoc saben ir molt bé, et veuen fer coses, i recordo una d'això que deia, el Joan està lunàtic, si anaves a un joc, per exemple, i passaven per un pont, si tornaven després i el grup, mira, en vez de passar per sota el pont, ara agafàvem el camí i passàvem pel costat. Bé, jo quan arribava a casa tenia que sortir a casa, anar al camí, fer el camí i tornar a passar per sota del pont perquè tenia la sensació que anaves a un altre món, anaves a una altra dimensió. No utilitzaves la paraula dimensió perquè no la coneixies, però que anaves a un altre món i la sensació que totes les coses que passaven al món, tant teves com de les altres persones, si anaven malament eren per culpa de totes aquestes coses que feies tu que no les acabaves d'encaixar. Per tant, tu sabies que passava alguna cosa, però no sabies que era una malaltia. Quan anaves creixent, ja els metges sí podies saber més o menys que podies tindre una malaltia, però ja et donava vergonya que sapiguessin. Encara que si anaves a un metge, ell era especialista, per tant, això, però tu et donava d'això. En un diari de l'època, el Futbol Club Barcelona buscava jugadors de categories inferiors i els nanos del barri s'apuntaven. Jo recordo que no em vaig apuntar, potser m'estava molt tancat, el que fos, i el meu germà diu, m'he apuntat, vols que t'apunti? I jo, per no dir-li que no, dic, sí, apunta'm. Amb aquest noi que fem el porter, diu, té coses bones, i em van fitxar. I va estar dels 13 als 17 anys. I en èpoques diferents, vull dir, en situacions, el primer any era porter titular, i, bueno, la situació de... Clar, jo suposo que ja m'agrada més jugar de camp, perquè estar més actiu no li donava tant de pensar al cap, aquestes barreres que tu van posant i que són les pitjors que et posin, perquè les que estan exteriors, d'alguna manera, te les poses, pots lluitar o no, o ja les enfrontarem o veurem, però la que tu et poses s'acaba convertint en la més dificultosa i en la pitjor de totes. Mira, és una situació que pateixes que pot ser biològica però també social, d'una situació que es dona unes circumstàncies que a vegades són al·lucinacions, a vegades escoltes veus, això que fan patir molt. És una situació estranya que viuen un cert número de persones, tu ara ja saps que no és únic que vius aquestes situacions, hi ha més persones i sobretot són situacions, ja dius, que pots escoltar veus, que tens al·lucinacions, tens unes manies obsessives o manies d'un altre tipus de col·locar les coses, hi ha personatges molt coneguts que tenen tot tipus d'aquestes patologies, i més que res és una situació que tu pateixes molt, és una situació de molta angústia, d'agobiament i de patiment. Tens una malaltia mental, estàs incapacitat. No, no estàs incapacitat. Quan estàs en una situació de crisi greu, sí que es limita les coses perquè estàs passant una situació, però quan passes aquesta crisi, les capacitats estan aquí. Buscar una excusa, per exemple, jo que mai he sabut pintar, encara que m'agrada perquè m'ajuda, però dir, home, no sé pintar perquè tinc aquesta malaltia. No,
Hi ha coses que si no fas, perquè totes les persones tenen les seves limitacions. Los niños se acercó, dicen, no, pero a nosotros, y dice, oye, vosotros tenéis relaciones sexuales. Y digo, hombre, yo sí, yo estoy casado y sí, ¿no? Y entonces algunes coses d'aquestes, i hi ha altres temes, no? Sí, havia gent que deia, 2 persones en aquesta problemàtica, d'on aneu, no? D'on aneu? No podeu, no podeu. Bueno, ja veurem si no podem. I vam llançar, com dic, una mica a l'aventura, encara que els recursos, perquè clar, aviam, tant ella com jo tenim la pensió no contributiva, perquè no vam arribar a cotitzar el suficient quan treballàvem. I llavors, clar, un lloguer, pagar un alquiler amb el preu, va ser una mica ajustat, però dic, bueno, mira, si no surt bé o al final no podem, el que no vaig deixar és d'intentar-lo. L'efecte en aquest cas és fundamental en aquest cas, perquè en molts casos pateixen d'aquí. Moltes persones és una falta d'afecte o que ells en el seu interior viu una falta d'afecte, perquè moltes persones a vegades, inclús jo li he passat, que et sents en persones al teu costat i dius, que sol em sento. Moltes persones arribar a un CAP, un centre de dia, i dir hola, bon dia, i que et diguin hola, bon dia, li fa molt. Entrar i que no et saludin, la sensació és fort. A vegades és perquè la persona no s'ha donat compte, però la persona a l'altra sent aquesta sensació, a vegades no s'ha donat compte, però a vegades repetir, veure que t'han mirat, que t'han vist, entrar, hola, bon dia, no contestar-te, no d'això, fa molt malament a una persona. És quan li dones una abraçada a una persona que ho necessita. Clar, tu hi dones i dius, moltes gràcies. Dic, no, moltes gràcies, això també, perquè jo també ho necessitava. Te'l dono, però tu m'estàs donant a mi també el que jo necessitava, que era estimació, valoració com a ser humà. No es tracta que donin un màster ni d'això, ni un premi, però és això de l'afecte com persones. Quan no volia el metge va ser l'any 88, a partir de l'any 89, perquè tenia un problema de tiroides i la meva mare, la meva germana, la meva mare, Sabadell, que hi ha un metge, què tal? Dic, anem, no era un metge d'això. Em va portar, era un curandé, no cobrava ni cinc, que era la voluntat, i li va dir, portin-la a un psiquiatre, en aquest cas. Em van anar a taula i aquell dia vaig veure la meva germana i la meva mare plorar. I vaig dir, s'ha acabat. No m'havia donat compte del que ells patien. Estàs en el teu món tan, no sé si egoistament o que sigui, no et dones compte. I vaig dir, s'ha acabat. Jo puc patir, però ells no. I va ser quan em van buscar el metge de capçalera i l'any final, que ja em van donar al començament del 89, i quan ja vaig començar un tractament, anar en continuïtat, entrar al centre de dia, encara que em costava, que em volia marxar, que havia dies que marxava del centre de dia i després tornava perquè deia, on vaig? A posar-me al pozo sin fondo, a fer patir a la família i tornava. Aquí va ser un moment que sempre se me quedarà, veure la meva germana i la meva mare allí, plorant. Recordo que el psicòleg, que és el que porta el grup de teatre Imagina, que ara no està allà, em va dir, mira, te felicito simplemente por el hecho de haberte atrevido. Vam fer la marató i quan va acabar la marató, l'entrevista meva, una noia del públic va sortir quasi plorant i dic, gràcies, perquè mi hermano también pasa por lo mismo, y hacer eso. I ara fa 3 anys va tornar a fer una altra marató sobre la salut mental i com volien conèixer persones que havien estat a primera, a l'evolució, també em van invitar i també vaig estar. Però anar fent coses, això és treure, donar la imatge, no amagar-se, que sempre diem, no creem nosaltres la barrera, no ens amaguem. Si volem que tinguin una altra imatge de nosaltres que tinguin, siguem nosaltres els primers a donar a conèixer qui millor que nosaltres de poder donar la nostra experiència perquè l'hem viscut o l'estem vivint, en aquest cas. La teva experiència, Silvi, per minvar el patiment de les persones i tu quasi et fiques, ja quan arribes, dius, de qualsevol patologia, sigui salut mental o una altra, perquè com igual al llibre o qualsevol cosa ho poden llegir persones que sigui salut mental o no, que vinguin a través de l'experiència teva o de qualsevol altra persona, que hi ha una llum allà, hi ha una esperança, hi ha un sol que sortirà, que pot sortir i que la teva d'això, a part que tinguis un altre somnis o vulguis fer coses, bàsicament al final et quedarà amb això, que la teva experiència servi almenys per minvar una mica, si és molt gran millor, el patiment de les persones, no? En Joan ens ensenya que hem de trencar totes i cadascuna de les barreres que ens posen i ens posem en aquesta vida. Les barreres d'un malalt mental encara són molt més altes, però estem segurs que amb testimonis com el del Joan arribarem un dia a desestigmatitzar aquestes persones. Per sobre de tot,
és una persona, és un ser humà.